dia, parròquia. Avui us explicaré un arròs de llamàntol. No l'arròs caldós que està tan de moda ara, sinó una paella de llamàntol amb carxofes d'aquí del Prat. És senzill de fer i en seguida ens hi posem. Els ingredients que utilitzarem avui, naturalment el llamàntol no pot faltar. Si el podeu tindre d'aquí al Mediterrani, molt millor. Si no, podeu agafar el que us convingui. La carxofa del Prat. Això sí, la carxofa d'aquí és tendra, té un gust especial. Jo intentaria tindre-la d'aquí. Unes gambetes d'aquí de Barcelona, aquestes que dieu de Palamós, però són de Barcelona. I el que hem fet és un brou, tal com us vaig explicar el suquet de peix, un brou de verduretes. Molt senzill. Porro, pastanaga, la ceba, uns alls, ben putxat, i hem posat una mica de peix de roca. Ja veieu que hi ha el julivert, l'all, lo típic, i l'arròs que no pot faltar. Veieu? Aquí ja hem sofregit el que us deia, les verduretes, en el peixet, i alguns caps de gamba que teníem. Donen molt bon gust. Un cop tenim això, afegirem l'aigua. Un cop la tenim, penseu que és qüestió de 20 minutets, no cal de mitja hora. Bé, el que us explicava de les carxofes. Són carxofes del Prat, molt tendres i amb un gust especial. Ara les netejarem, les tallarem a daus i les posarem a sofregir a la paella. La carxofa, sempre li tallem el passó bastant amunt, traiem les primeres fulles més grosses, i val la pena apurar-la una mica, que no ens surti dura, que no ens surti filament. Això es nota molt quan es fa una truita d'escarxofa. I el que farem és fer-la de huet. Ja tenim la paella a punt, hem tirat l'oli, el tenim calent, i el que farem és l'escarxofa, sofregir-la. És bo que estigui calent, però que no es cremi. Sempre utilitzem oli d'oliva per fregir això al suau. L'enrossirem una mica, no molt, perquè no quedi... no ens interessa aquest cruixent que agafa les carxofes. Com que la paella és gran, la posem al costadet i aprofitem a tirar-hi unes gambes. Ja veieu quines gambes. I afegirem en aquestes gambetes una micona de sal. No ens passem amb la sal, perquè després l'aigua es reduirà i és important. Sempre en podem afegir i no la podem treure. Bé, deixo les almejas que es vagin obrint i us ensenyo els llamàntols. Si us fa goig obrir-los de dalt a baix, que és molt senzill, és més espectacular el plat, un cop el poseu. I de coure es cou igual. Els llamàntols prèviament els hem escaldat per poder-los treballar. Es pot fer en cru també. Aleshores, ha de ser el moment de fer-los. El llamàntol sempre se li té que treure l'estómac. L'estómac el té al costat dels ulls. Sempre hi té alguna cosa de closques, és el que ell menja i va trencant. I és bo treure-ho perquè si no ens semblaria com si fos sorreta. Bé, acabem de partir aquí un altre llamàntol, fixeu-vos, és evident que té ous, per tant és una femella. A vegades no tenen ous i són femelles també. Això és molt fàcil de saber-ho. Fixeu-vos les aletes, petites i estretes, és un mascle. No té necessitat d'aguantar els ous. La femella, en canvi, el que té són les aletes amples. És per aguantar els ous. Tota ella és més arrodonida de la cavitat del tronc. Vinga, a veure com tenim les almejas. Ja veieu que volen començar-se a obrir, no hi ha pressa. Que deixin el seu gustet en aquesta paella. L'arròs que el tirem, l'enrossim. Ens agrada que prengui una miqueta i que agafi doncs, tots els gustets que ha anat deixant tot el que hem sofregit a la paella. I afegirem el brou. Aquest brou que hem fet, tipus suquet, sense la picada, recordeu-se'n, eh? Posarem dos cucharons per cada un que anem posant. Per tant, 8 seran 16. Bé, ja ho tenim. Ara és qüestió de deixar-ho 16, 17 minuts
18 màxim, l'arròs té que estar cuit. Quan hagin passat uns 10 minutets, afegirem tota la brossa, el llamanto, la carxofa ja la podem posar ara, però el que són les cloises, el llamanto, quatre musclets que hem obert, 5 minuts abans de tancar. Fixeu-vos que hem començat a tirar ara la carxofa abans que res perquè també es cogui més i ens donarà més sabor. Penseu que estem fent un arròs de carxofa en llamanto. És important que es trobi. Ja hem acabat, us hem ensenyat l'arròs de llamanto, ha quedat força bo. I recordeu-vos, com sempre us diem, que som el que mengem, molt important. I també dius que qualsevol dubte, pregunta que tingueu, ens la podeu fer arribar, que us l'explicarem sempre. Gràcies. Em pregunten el marisc, el peix que té més iodo. Jo us diria que sobretot n'hi ha un i que s'ha utilitzat sempre com a medicament per aquest tema, que és la patata de mar o el bunyol de mar. Actualment és difícil de trobar, però si és necessari la podem aconseguir per tindre-la. A part d'ell, tots els animals d'enclòs, que el que és el berbereig, l'almeja, la cloïsa, els musclos, tot això en té molt de lloc. I després tot el peix. El peix blau potser més, però tot el peix també. Insisteixo que si fos necessari us aconseguiríem la patata de mar. I també em pregunten pel peix de platja, el peix salvatge. El peix salvatge és a la pesca extractiva. El peix salvatge és tot el que no sigui criat per nosaltres. El peix salvatge en podeu trobar sí, a tot arreu on en vengui d'aquí de la nostra costa. I es diferencia, en seguida el veureu per el seu color, el seu brillo, els ulls saltons. És un peix que ha estat acabat de pescar. Quan el fregiu, quan el bulliu, desprèn una olor dolça, agradable. Sobretot el paladar no té res a veure. Sense desmereixer el peix de qualsevol lloc, el nostre grup.